O sigui, amb tota l'època de pandèmia, els 2 anys i alguna que hem estat, a pesar de que hem muntat els protocols i hem fet alguna coseta, poder tindre a 200 persones en 2 torns, practicar el tir amb arc, disfrutant del que és el nostre esport, 2 anys crec que no feia. Algo increïble. Por fin, hem tornat una mica. Tu pensa que vam treure la circular i l'apertura d'inscripcions i les 200 places es van exhaurir en 2 hores. Doncs bueno, estem contentíssims de, després de 9 anys, tornar a estar aquí. Fins ara no s'havia aconseguit. Al ser un esport minoritari, moltes ajudes no tenim, és complicat, però muntar-lo aquí ha sigut, després de 9 anys, que a més jo vaig competir fa 9 anys aquí, ha sigut un gustazo, no? El poder venir, estar a la nostra ciutat, deixar veure quin és aquest esport que tant estimem. Tot això compensa l'estar aquí, veure la gent el que està disfrutant. Ens han dit que els ha encantat el nostre invent de les dianes il·luminades, ha sigut un gran avanç. Això jo no ho he vist mai enlloc, un muntatge com el que hem fet gràcies als nostres voluntaris, amb la il·luminació lateral, que no hi ha ombres, les fletxes entren i no hi ha cap ombra. Tot això és això, gràcies a la passió que tenim amb el nostre esport. El tir amb arc es divideix en 2 temporades, la temporada d'hivern, que és sala, que a Catalunya acabarà amb aquest campionat, i la temporada d'aire lliure. Què aconsegueixen els arquers? Primer, sobretot, em serveix a mi per formar els equips que competiran a nivell nacional com a selecció catalana. La pròxima competició important d'indoor serà el Campionat d'Espanya, on els arquers i arqueres de Catalunya formaran els equips i competiran a nivell nacional per la nostra federació i per la nostra autonomia.